Litoturia patrocina L'Orache. Bon dia. Hem començat la jornada sense cap núvol al cel. Pot ser temperatures fresquetes, encara són llargues les nits, però ens arriben estampes de tota la comunitat valenciana primaverals. Apenes alguns intervals de núvols tinguérem ahir de vesprada, es desapareguen al llarg de la nit i de bon matí. Tenim el cel ras i després de tindre temperatures fresquetes en començar la jornada, pujaran al centre del dia 2-3 graus respecte als valors d'ahir. De fet, a les imatges del satèl·lit Meteosat no podem comprovar cap núvol al cel de la comunitat valenciana. Este matí s'han vist alguns núvolets baixos en punts de Múrcia, també en punts d'Alacant, però a partir de mig matí el cel està clar a tota la comunitat valenciana, el vent bufa molt fluix i les temperatures tendiran a pujar. Les mínimes encara fresquetes, especialment a les zones més interiors, temperatures al voltant d'un grau a Vistabella, al Toro, a Demuz, 2 graus a Vilafranca, a Titaguas, 3 graus hem tingut a Utiel, a la zona de Villena, del Pinós, de 4 graus a Xeneta o també a Fredes. A les comarques més centrals, temperatures entre 5 i 9 graus. I en punts de la costa, les temperatures no han baixat des 10, 11, 12, 13 o 14 graus. A les capitals han coincidit la mínima en 11 graus. Demà, un dia molt paregut al d'avui, començarem la jornada amb sol, ambient fresquet, temperatures sense massa canvis, alguns núvolets en zones de litoral, el sol lluirà al centre del dia, fent pujar fins i tot les temperatures un parell de graus. Tindrem, potser de vesprada, alguns intervals de núvols que deixaran el cel un poc entrenyat a les comarques més centrals i també es veurà algun núvolet en zones de muntanya. Sembla que divendres notarem alguns canvis. El vent començarà a bufar de ponent a mig matí, portant alguns núvols que a partir de migdia es faran més compactes a les zones de l'interior i no descartem que entre migdia i primera hora de vesprada puguin descarregar algun ruixat de caràcter dèbil en les zones més interiors de Castelló, interior i nord de València. A última hora del dia notarem l'entrada de vents de mestral cap al nord. A l'interior sembla que baixaran les temperatures mantenint-se sense canvi o pujant en les zones del litoral, on de seguida es notarà l'entrada d'aixòs vents de ponent que a partir de migdia i de vesprada donaran algunes ratxes moderades. Dissabte el vent bufarà de mestral, deixarà les temperatures un poc més baixes i apenes alguns intervals de núvols a les zones més interiors. Diumenge, si estan fent plans per al cap de setmana, es espera un dia assolellat, vents fluixos de mestral i potser les temperatures es recuperen de la baixada de dissabte. Litoturia ha patrocinado L'Orache.